Hola, sóc Natàlia i tinc 16 anys. Quan era xicoteta vivia en un poble de València que s'anomenava Almàssera. Allí vivien mon pare, ma mare, la meva germana gran i jo. Anaven a un col·legi de València que s'anomenava Centre d'Estudis Marni. Quan tenia 5 anys, després d'uns mesos estranys per la separació dels meus pares, vaig conèixer a la nova parella de ma mare. Ara a casa érem 6 persones, ja que la parella de ma mare tenia 2 filles de l'edat de la meva germana i jo. Ens ho passàvem molt bé juntes. M'agrada molt fer ximpleries, estar en la meva família. Ballar. Dormir. Anar a esquiar. I sobretot, viatjar. He viatjat a 12 països. Fa 5 anys, ma mare va decidir anar-nos a viure a les afores d'un poble xicotet, Xilet. Em van canviar de col·legi i per a fer noves amistats em van apuntar a atletisme. Allí vaig conèixer a la que avui dia és la meva millor amiga. Aquest esport m'agradava molt i vaig decidir competir. En l'estiu de quart de l'ESO em vaig traure el permís de conduir de la moto i també em van canviar a un nou institut de segon. Vaig conèixer a molts bons amics que avui dia ho continuen sent.